doncs com us deia, comencem aquí a Porreig, que recupera la Fira de Sant Martí amb més activitat i més dinamisme que mai. Arrenquem amb aquesta inauguració oficial. Tenim a l'Escola de Música preparada ja, no? Sí? Ja ens han dit que interpretaran aquest himne de Porreig, el toc de campana. Hola, molt bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí. Gràcies al Pubillatge, també per acompanyar-nos, a tots els regidors, al Joan, que per ell estic segur que és un dia especial. Feia molt temps, tenia moltes ganes de tornar a fer la Fira de Sant Martí. L'any passat no la vam poder fer per les circumstàncies que tots ja sabem. I tenim moltes ganes de fer la Fira de Sant Martí i moltes altres activitats i molts altres actes que durant un any, més un any, no s'han pogut fer. La Fira de Sant Martí no deixa de ser una fira que el que pretén és que el comerç i l'empresariat cobrin vida aquí aquest poble. Penso que és l'objectiu d'aquesta fira. El dia d'avui ha portat a 5 generacions de la mateixa família a viure, treballar i estimar aquí aquest poble, creixent a la vegada cap a altres localitats i també endinsant-nos amb la venda online, però mantenint sempre les nostres arrels aquí a Porreig. Actualment intentem portar la il·lusió, la sensibilitat i la sostenibilitat dels nostres productes tan lluny com ens és possible. Bé, tanmateix no voldria deixar passar l'oportunitat d'agrair i reconèixer l'esforç i dedicació de la meva família al llarg dels anys, molt especialment els meus pares i avantpassats, que per mi i per les futures generacions resulten ser un excel·lent exemple a seguir. També voldria donar les gràcies a tots els col·laboradors que al llarg del camí recorregut i d'una forma o altra han compartit tant les alegries com les dificultats d'aquest estimat ofici nostre. Sense oblidar-nos mai de les persones que ens han depositat i ens depositen la seva confiança en nosaltres. Bé, no m'allargo més. Per acabar, m'agradaria desitjar una molt bona fira a tothom i per molts anys es pugui continuar celebrant. Per mi ha estat tot un honor estar aquí amb tots vostès. Moltíssimes gràcies. I aquest aplaudiment enorme. Aplaudiment pel nostre himne, l'himne de casa, l'himne de Porreig, aquí en directe amb l'Escola de Música de Porreig. Moltes, moltes gràcies. Déu-n'hi-do, molt bé, molt bé. I ara sí que ens resta una jornada esplèndida per poder gaudir d'aquesta fira, així que podeu gaudir de tots els expositors, de tots els comerços que surten al carrer, així que un bon dia per passejar, per gaudir del nostre municipi. Estem molt contents que hagueu vingut, així que, bé, moltes gràcies per ser-hi i seguim gaudint d'aquesta jornada. Us ho entenem.
anys que volem doncs, que tothom s'hi senti reflectat. Ara mateix veiem el Josep Campos, que s'està mirant a la foto. S'ha trobat? T'has trobat, Josep? T'has trobat? Jamendo.com.
Ara que tot sembla que s'ha acabat per vosaltres, l'Ajuntament de Puig vol donar-vos un record perquè no oblideu aquesta etapa que de ben segur que ha estat molt important per vosaltres. El regidor de Joventut, Cristian Pérez Gómez, i l'alcalde, Josep Maria Altarriba, faran l'entrega de l'obsequi. Les noies i els nois més votats i que han acceptat el càrrec i, per tant, són escollits com a representants del pobillatge són la Pobilla, Xènia, Uller, Jàtiva, la Dama, Paula, Beas, Català, l'Hereu, Miquel, Roset, Vegas i el Fadrí, l'Aleix, Montanyà, Serra. Que anem passant de fadrí a fadrí, val? És més dels fadrins d'aquí de Puig, i si no li dono, em mata. Per tant, li he de donar. I sobretot a l'Eix, ja confio que el cuidaràs i que no el perdràs, però és una petita primera responsabilitat que et donem, els fadrins. Jo, Paula, et dono la pepa. Espero que la portis a totes les sortides que facis i que siguin moltes.